Tu saps que inaugures una nova secció? Sí, Una sí, secció... molta pressió. Intentarem fer-la cada setmana, cada dimecres, amb Esperem que sí. un personatge del món de l'esport. Aviam, a veure... La setmana que ve jo crec que ja es pot dir amb qui es fa. Es fa amb la Anna Casarramona, jugadora d'hoquei Molt bé, del Manlleu, que ara ha tornat a Manlleu molt interessant. després d'estar a Gijón, ser considerada millor jugadora de la Lliga Espanyola d'hoquei. Bé, està molt bé, no hi ha més. Està molt bé que sortiu del futbol de tant en tant. Està molt bé. Sí, és que habitualment fem sempre Barça i més Barça i una mica d'Espanyol i Girona per dir que no som només del Barça. Exacte, per cobrir l'expedient, no? Exacte, i després abandonem esports com l'hoquei, que són Catalunya triomfant. És una triomfant. pena perquè i amb el Barça ho veiem, hi ha una tradició multidisciplinar a Catalunya en molts esports que no només s'ha de potenciar, sinó que s'hauria de treballar molt més del que es treballa. És una llàstima, però bueno, està bé que mitjans com la República en aquest cas li donin la cobertura, potser una miqueta més de cobertura de l'habitual, i és una gran notícia que sigui així, que s'aposti per això. Bueno, et tutejo, no perquè ja ens coneguem de fa anys, però perquè és un cafè informal, vull dir, amb el president del Barça faria exactament el mateix. Perfecte. Les entrevistes ja és una altra història, però exacte. És molt diferent. Bueno, president del Barça, que ja veurem si algun dia ho ets també, Bueno, que... no ho crec, ara, però amb aquestes pintes... No se sap mai, amb aquestes pintes segur que no. Associ al Barça ja et dic segur que no, però bueno, no se sap mai, però no està dins del full de ruta. Associ al Barça, això és curiós, Associ al Barça és conservador, de tota la vida, en tots els àmbits. Sí, soci del Barça tampoc podria ser president de la Caixa, diguem-ne. No, perquè al final les essències són les mateixes. El soci del Barça, l'accionista de la Caixa, la persona a qui li has d'administrar alguna cosa, vol uns certs rols, uns certs perfils com a administrador de caire conservador, i és així. Sí que és veritat que Catalunya és un país relativament progressista, però a les persones se'ls hi demana una essència, una aparença, un saber estar, una sèrie d'ítems que li donen tranquil·litat al votant o a l'elector o a qui sigui. El Barça, com a reflex de la societat, no és diferent d'això. I això t'ho has dit alguna vegada? El què? Que no podries formar part d'una directiva del Barça o de ser president? Jo ho he plantejat sempre. Amb gent, vull dir, de l'entorn del club, No, a veure, jo ho he plantejat sempre, és a dir, ho he dit jo, no m'ho han dit. Jo sempre que he parlat d'algun tema així, en clau més institucional, el primer que he posat sobre la taula és que jo soc perfectament capaç, però no soc un producte vendible. Ja està. A partir d'aquí, si vols, modifiquem el producte, el canviem i l'adaptem. Cap problema. Però a dia d'avui, per caràcter, per aparença, per manera de ser, per manera de fer i per manera d'expressar-me, no soc un producte digerible pel soci estàndard del Barça. Ja està. Tampoc no em treu la son, com pots comprovar. Però tu ho faries? És a dir, què? canviaries el look? No, probablement no. És a dir, el canviaria abans per canes o per anar-me quedant calvo que no per una altra cosa. Home, calvo jo diria que no, Bueno, temps passa per tots, Tia, aviam si quedaràs calvo fins a dalt i després aquelles grenyes no, això és el que vull evitar. Queda molt malament. Això és el que vull evitar. Jo quan vegi que la cosa ja té mala pinta, fora tot tu. No. Home, no fa pinta. Esperem que no. Bueno, no sabia que l'entrevista aniria per aquests puestos derrotets. Ja t'ho vaig dir que no era una entrevista. Ja t'ho vaig dir que no. Sona bé. És una xerrada, 10 minutets i ja està. Bueno, i a més et fem això perquè aquesta setmana vau obrir a finals de setmana, si no m'equivoco, dijous, divendres, ara no me'n recordo quin dia era, les signatures per treure Urdangarín del Camp Nou. I això com va? Va bé, podria anar millor, però en general va bé. No ha sigut gaire reeixida l'iniciativa a nivell de Palau perquè no hi ha hagut partits amb afluència de socis, ha sigut molta gent d'entrada, molt estranger, tal i qual. Clar, nosaltres necessitem socis per les firmes. A nivell de Camp Nou va anar molt bé, a nivell de... Ens van posar fora, no, per això? Ens van posar fora, sí. A nivell de mitjans està costant molt, perquè ens costa molt reclutar voluntaris, ens costa molt tenir la presència que necessitem. Nosaltres el 2014, des de Manifest Blaugrana, vam fer la recollida de firmes per l'adhesió del Barça al Pacte Nacional per Dret a Decidir, vam posar 90 persones, i per posar 90 persones vam recollir 3.000 firmes. Clar, les xifres són les que són. El Camp Nou té una afluència de mitja hora, 3/4 abans del partit. O estàs allà amb 40, 50, 60 persones, o les desperdicies, entre cometes. I això ens està costant molt, la veritat. Però bueno, esperem pel proper partit contra l'Atlètic de Bilbao poder-ho subsanar una mica
i poder cobrir una miqueta més la demanda. En quant a número efectiu de firmes recollides, amb els efectius de què disposem, molt contents, la gent molt bona receptivitat i molt bona resposta. I això el que espereu és que es vegin obligats, la Junta Directiva es vegi obligada a complir els posar un estatuts. punt d'ordre del dia a l'assemblea del 20 d'octubre, no sé si és 20 o 21, no me'n recordo, és el cap de setmana aquell, que és, no sé si el partit és contra el Sevilla, al Camp Nou, i per tant voleu que s'obri aquest punt de l'ordre del dia perquè els socis compromissaris debatin això, no? Sí, senzillament al final també se'ns està acusant, no? És que, i per què s'ha de fer el que vosaltres dieu, no? Nosaltres recollim suports de socis perquè els socis puguin decidir si volen o no. Al final, si els socis decideixen que els encanta tenir la samarreta d'Urdangarín perquè ha fet mèrits esportius per estar al Palau, fantàstic, jo no hi estaré d'acord personalment, però escolta, és una decisió democràtica, doncs l'haurem d'acceptar, no hi ha una alternativa. El que ens sobta a nosaltres és que aquest pas de democratització de decisió d'aquest tipus no el doni el club per iniciativa pròpia. Bueno, és curiós que el Barça, sent un club de socis, que hi ha, i a més hi ha més de 140.000 socis, al Barça, és curiós que en les assemblees, per exemple, els socis no incloguin temes a debatre. O sigui, hi ha un munt de socis, potser en un col·lectiu, en un club de barri que en té 150, hi ha més debat per voluntat dels socis que en el Barça. També ens hem de plantejar aquest club de barri com se'l sent la gent de propi. Potser és que el Barça cada vegada ens el sentim menys propi i potser cada vegada el veiem més gran i més distanciat de la nostra capacitat d'acció. Si tu formes part... Tu no et planteges modificar cap conducta del RAC, perquè saps que el RAC és una cosa gairebé d'escala nacional. Quan dic nacional parlo de Catalunya, evidentment. Amb el Barça passa 3/4 del mateix. Un soci pot no plantejar-se entrar en el monstre que és el Barça perquè dir, home, són 150.000 socis, gairebé 800 milions de pressupost i jo no hi tinc res a pelar aquí. Tinc un vot entre 150.000. I aquesta percepció, que per mi és equivocada, sembla ser la que impera entre la massa social del Barça. A part d'això, sentiment de pertinença abandonat, a part d'això, deixadesa per part del propi soci de dir, mira, escolta, jo vull anar el diumenge al camp, vull veure Messi i poc més m'interessa. Tot aquest còctel genera la inacció de la massa social contra la que intentem lluitar des de Manifest, des de Dracs, des de diversos col·lectius que hem intentat posar sobre la taula eines perquè el soci es mogui i s'expressi. És que això és molt curiós, jo ho trobo supercuriós, perquè anys enrere sí que el soci havia participat molt més. Anys enrere no parlo de fa 10 anys, parlo de fa 30-40 anys, el soci participava molt més. Pensa la dimensió que tenia el Barça en aquell moment. Sí, clar, el Barça és un club català, bàsicament, i ara és un club absolutament global, internacional, però no deixa de tenir el 90% de la massa social catalana. I pràcticament de la massa social catalana, pràcticament un altíssim percentatge és de Barcelona, i dins de Barcelona un altíssim percentatge és de les Corts, vull dir que les coses estan allà on estan, no? Allà on estaven quan el Barça es va fundar. Bueno, més que curiós, és decepcionant. Des de l'òptica de l'activisme, per entendre'ns, és decepcionant. Perquè, potser jo considero que un col·lectiu de gent tan nombrós hauria de ser molt més actiu del que és, per tant li correspon a cada soci particularment saber per què no s'implica, per què no s'informa, per què no es documenta, per què no es mou, per què no treballa. Demà, si fem una crida per recollir voluntaris pel tema de recollida de firmes d'Urdangarín, si tenim molt èxit en tindrem 40 o 50. Ja som conscients d'aquestes limitacions. Quan en una massa crítica tan gran hem de tenir 2.000. A més, hi ha una certa tendència també als mitjans de comunicació, alguns mitjans de comunicació, a qualsevol iniciativa de debat, de tertúlia, de votació que es faci en el Barça, de titllar els organitzadors d'això d'enemics de la Junta, rivals, desestabilitzadors de l'equip, l'entorn famós de Cruyff, que perjudica tot. Això també s'ha pervertit. Jo era molt jove en l'època de l'entorn, i tu més. Però... Sí, que era, sí. Però el concepte de l'entorno, Cruyff essencialment es referia a premsa, opinadors, a tot el que merodea al voltant del club, que en aquella època era bàsicament premsa, algun opinador fora de lloc, etc. Hòstia, que els socis o que qualsevol personatge amb rellevància al club vulgui prendre partit en alguna activitat, des de quan desestabilitza això el club? Hi ha una dada
que tu la investigaràs perquè ets periodista i ho faràs, que és mirar els processos electorals del Barça, quin ha estat el resultat esportiu del club en aquell context. I et sorprendràs. És que al final m'estan plantejant que Messi està pendent de si Manifest Blaugrana recull firmes per Urdangarín o no. Escolta, de veritat, a Messi se li en fot, i a Piqué se li en fot, i a Iniesta se li en fotia. Estan per lo que estan, per jugar a futbol i per fer-ho el millor possible. I si la massa social s'agita perquè hi ha algun tema candent, a ells els és igual. Home, si em dius el dia de les Palmes juguen a porta tancada, evidentment els afecta, lògicament, però més enllà d'aquest punt de no assistència al camp, la simple vida social de l'entitat, els jugadors no els desestabilitza per res, i qualsevol exjugador t'ho pot dir. Et pot dir que evidentment és molt millor treballar en un context de tranquil·litat, perfecte, però és que la tranquil·litat no els hi treu que uns socis facin una activitat o promoguin un fòrum de debat o comencin a fer oposició. No els hi treu la tranquil·litat, això. Ara que deies oposició, no sé si vas sentir la sotana el dilluns. No, encara no. Que hi va anar Toni Freixa, excandidat però estem parlant d'oposició, no? Sí, per això. Sí, per això. Excandidat al 2015 i probablement candidat a les properes. Sí. Probablement a les properes, vull dir, no se sap si serà en 2019, 2020, 2021, principi 2021, si no es modifica res. Depèn de com d'arraigat estigui el nunyisme. Si no es modifica res 2021, ara, clar, si l'any que ve és el que parlàvem l'altre dia, si l'any que ve aquest any guanyant la Champions, eleccions a final de temporada... No tinc cap dubte, cap ni un. Jo pràcticament tampoc. En la lògica dels últims 40 anys, no tinc cap dubte. El que dèiem, que Freixa va, no sé si va sentir-ho, que quan li van demanar de definir amb una paraula un membre de l'entorn del Barça, va definir a Víctor Font i a Cardoner, és a dir, Cardoner seria el teòric continuista de la Junta Directiva, Víctor Font un outsider que ve de fora. Bueno, de moment és l'únic precandidat. Bueno, sí, Freixa va dir que probablement, Laporta també diu que sí, però l'únic no se sap. Ha dit que sí, de moment, és Víctor Font. Per tant, és l'únic que s'ha de tractar com a precandidat realment. D'acord, doncs dels dos precandidats que hi haurien, Cardoner i Víctor Font, Freixa va dir els dos esperança. Pues trobo una pobresa de recursos per part de Freixa alarmant. Es poden qualificar de dues persones tan diferents, amb adjectius molt diferents, cosa que jo no faré ara, però es pot fer. Perquè tu de Cardoner no en tens una bona imatge. No, tinc l'opinió que s'ha generat ell. Sí, un senyor que dedica la seva vida al Barça, cosa que és molt noble, però la dedica al Barça amb un objectiu gairebé et diria que pecuniari, perquè és el seu objectiu vital, vés a saber tu per què, i que quan s'ha d'enfrontar amb gent discrepant recorre al crit i a l'insult, a mi personalment no és que no és una qüestió que em caigui bé o malament, és una qüestió que considero que no està a l'alçada de la institució a la que representa. A partir d'aquí, si ha de ser president perquè els socis ho voten, endavant. No tindré res a dir més enllà de fer-li tota l'oposició que pugui, evidentment. T'has decebut una mica, la massa social? Jo? Sí, en general, decebut no és la paraula. Al final, ja ets realista. I veus el que hi ha, també al final ens podem enganyar i ens podem mirar molt al Madrid i adornar-nos molt amb que és un club democràtic. Tot això ens agrada molt escoltar-ho, ens agrada molt escriure-ho i fer-ne bandera. Molt bé, posem-ho en pràctica. Fem-ho, el dia que anem a votar dels 110.000 anem a votar 70.000, en parlarem. Això el dia que s'activi el vot electrònic serà possible. I fins i tot potser ja tindrem una decepció. Tant de bo passi, més d'hora que tard, però jo vull veure, si en vot electrònic no tenim un 80% de participació crònic a les eleccions i uns sistemes de consulta recurrents als socis, escolta... Amb el vot electrònic podria passar allò que va dir Rossell. Si es tornen a activar les altes dels socis de tot el món, el vot electrònic voten 200.000 russos a un candidat rus i a la merda del Barça. Sí, sobre el paper, de tot el que diu Rossell pot passar tot. A ell també li poden passar coses, però al final, escolta, si tu tens un sistema, per agafar el tema de les altes, que em sembla una roqueria de magnituds bíbliques que la gent es va tragar sense qüestionar. Escolta, si tu t'arriben una alta de Xina i al cap de 10 segons te n'arriba una altra i al cap de 20 segons te n'arriba una altra, a la cinquena o la sisena, per poques llums que tinguis, tu has de dir, aquí està passant alguna cosa. Parem els processos d'alta un moment i investiguem. Ja està. Sí, el tema online, el tema digital,
no implica que no hi hagi una supervisió i un control. Al contrari, el control és molt més fàcil. Si jo tinc una mitjana de 2 altes al dia de socis de Xina, el dia que en tingui 15, tanco. Observo, estudio, i si està tot bé, reactivo, i si no, paro. I puc anul·lar les altes, no passa res. Ara, què? No, és que no en 30.000 xinos que es faran socis del Barça i ens el prendran. Molt bé. Molt bé, és que ens va falta anar-nos a manifestar davant de l'ambaixada de Xina cridant no us feu socis, és que de veritat, o sigui, anem a vegades a uns nivells d'absurd que la irracionalitat que comporta el Barça fa que ens ho traguem tot sense qüestionar-ho. Però si te sentes aquí fent un cafè tranquil·lament i ho qüestiones, dius, hòstia, això és una tonteria. Però bueno. Bueno, l'Espanyol juguen bé, I l'Espanyol juguen bé ahir no he llegit res, però ahir es veu que van jugar bastant bé, Sí, no Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do l'Espanyol. No, ja dic que quan les coses no van bé, no van bé. Esperes molt del Sevilla avui o no? No, sincerament no. És més, espero que jugui Mariano i espero que marqui, perquè és lo típic que fa el Madrid, de robar un jugador a l'altre equip, llavors el fa jugar i marca. Del Madrid jo espero el pitjor sempre, és a dir, el pitjor pel Barça. El Madrid és especialista en fer tot allò que els culers no volem que faci i en treure'ns de polleguera. Per tant, gol de Ramos al minut.